Bé, anem a començar aquest petit resum sobre la història del cos de Mossos d'Esquadra. Tot es remunta a després de l'11 de setembre de 1714, quan cau Barcelona, en l'etapa de la Guerra de la Successió. Doncs en els 1719, amb la Guerra de la Quàdruple Aliança, que era una guerra entre Espanya i una aliança de quatre en la qual hi formava part França, Espanya envia l'exèrcit a la frontera per defensar-se de França, el que falta o crea una inseguretat dins de les ciutats. És per això que la Reial Audiència organitza les esquadres de paisans, que eren reials i borbònics, per controlar l'interior del territori fins la fi de la guerra, que va arribar al 1721. Després d'aquesta fi de la guerra, van ser dissoltes totes aquestes esquadres, a excepció de la de Valls i la de Cardona, que eren les esquadres de paisanos armados. La de Valls, l'esquadra de Valls, era comandada per Pere Anton Veciana i Rabassa, i tenia el seu destacament a Riudoms i Rodonyà. El 1729, Pere Anton Veciana és elegit el comandant de tots els Mossos d'Esquadra. Aquests, el que s'encarregaven de fer, bàsicament, era perseguir austricistes derrotats i miquelets. Es compta que a finals del segle XVIII eren un total de 126 homes. Després va vindre l'abolició de l'absolutisme i l'aparició de l'estat liberal, amb la Constitució de Cadis de 1812, on també apareix el general Prim, que aquest s'encarrega de fer una reforma de l'estat. Doncs bé, amb aquesta reforma, la família Veciana deixa de controlar els Mossos d'Esquadra, i això succeeix el 1836, d'acord? Tenim que passem del 1719 fins al 1836. A partir de llavors, qui controla els Mossos d'Esquadra són l'exèrcit. El 1843 es crea la Guàrdia Municipal de Barcelona i un any després, el 1844, es funda la Guàrdia Civil. Els Mossos passen a estar inclosos dins de la Guàrdia Civil com a força auxiliar amb fur militar. Posteriorment apareix el sexenni revolucionari, que va de 1868 a 1875. Doncs bé, en el 1868 es dissol els Mossos d'Esquadra i són substituïts per la Guàrdia Civil. El 1875 retornen els Borbons a Espanya, la qual cosa fa que es plantegi restablir de nou els Mossos d'Esquadra. 2 anys després, doncs, el 1877, es restitueix de nou els Mossos d'Esquadra per la Diputació Provincial de Barcelona, i eren un total de 182 Mossos. Aquests estaven mal vistos per les classes populars urbanes, però tenien bona fama entre la pagesia i a més tenien el suport de la capitània i la burgesia catalana. El 1880 s'aprova el nou reglament i el restabliment dels Mossos d'Esquadra com a força auxiliar. Un cop acabada l'última guerra carlina, es vol restablir l'ordre institucional i la monarquia d'Alfons XII a través del que seria el caciquisme. Bé, després vindria el que seria la crisi del 1898, on Espanya perd Cuba, Puerto Rico, Filipines i Guam. Aquí apareix el catalanisme polític i el regeneracionisme espanyol. El 1892 s'aproven les famoses bases de Manresa, que establien un sistema de seguretat basat en el sometent i una força policial permanent. És a dir, dins de les bases de Manresa es reinstaura el fur militar dels Mossos. El 1905 hi ha el problema de l'exèrcit amb l'acudit del Cucut, i en aquest moment els Mossos es troben en una posició molt delicada. Doncs bé, entre el 1905 i el 1908 s'aprova la llei i el reglament de la policia governativa, que aquesta tenia 2 nivells, el de vigilància, que era exercit per la policia civil i la judicial, i la seguretat, que era exercida per la policia militar. Un any després, el 1909, hi tenim la Setmana Tràgica. Aquí va haver-hi forta repressió a mans de la Guàrdia Civil i aquest va tindre el suport dels Mossos d'Esquadra.
El 1917 s'aprova finalment extingir els Mossos d'Esquadra, però en el 1919 s'anul·la aquesta extinció pel fet que hi havia molt de pistolerisme i feia falta un cos policial per combatre'l. Ara entraríem al que seria la dictadura de Primo de Rivera, que va de 1923 a 1930. Aquesta no causa cap problema als Mossos d'Esquadra. Aquests eren comandats pel comandant Oller i varen ser una força policial repressiva de la dictadura, a mans del ministre de Governació, que era Martínez Anido. Doncs bé, els Mossos, durant la dictadura de Primo de Rivera, eren pagats per la Diputació de Barcelona, però estaven sota el control de la Capitània. Un cop acabada la dictadura, el 14 d'agost de 1930 es dissol el cos de Mossos d'Esquadra de Barcelona i es torna a organitzar sota uns nous paràmetres. És a dir, comença la Segona República, per tant s'ha de redistribuir el cos. Per tant, s'eliminen els seus anteriors caps i es vincula únicament a la Diputació, ja no pertany a la Capitània. Durant aquesta Segona República, els Mossos canvien el seu tarannà. Es vinculen a les institucions autonòmiques, són lleials als presidents de la Generalitat i estan vinculats al projecte populista republicà i català. El 14 d'abril de 1931, el capità Frederic Escofet es posa a les ordres del president Macià, que acabava de proclamar la República Catalana. Frederic Escofet era un caporal del destacament de la Garriga. El fet que Frederic Escofet es posés a les ordres del president Macià va fer que es destituïssin els anteriors comandants i Pérez Farràs, que era el comandant d'artilleria, va ser nomenat el comandant dels Mossos d'Esquadra. El 14 d'octubre de 1932, Macià estén el cos per tota Catalunya. Els cossos policials ara depenen del Comissariat d'Ordre Públic. El 1934 hi tenim els fets d'octubre, on es desarmen les esquadres per haver atacat a l'exèrcit. És a dir, Macià fa el cop d'estat i els Mossos, diguéssim, que el secunden, que l'aproven. Doncs els desarmen, tot i que tornaran a ser operatius amb un nou comandament. El 1936 hi ha eleccions i guanya el Front d'Esquerres. Per tant, s'allibera el govern català i es fa amnistia a tots els participants dels fets d'octubre, que en aquest cas hi eren els Mossos d'Esquadra. Ara entrem en el període de la Guerra Civil, on els Mossos estan al costat del govern de la Generalitat contra les forces colpistes, i aquests, els Mossos, passen de 300 a 1.000 membres. Després tenim els fets del maig del 37. Hi ha unes depuracions dins de la policia i de la Guàrdia Civil. Finalment s'acaben suspenent els Mossos d'Esquadra, tot i que el 1952 es restitueixen dins l'exèrcit espanyol en fur, insígnies i dependència com una guàrdia de la Diputació de Barcelona, que en aquells anys, el 1952, era presidida pel marquès del Castellfloriter, que era franquista. Doncs bé, aquesta restitució es fa només amb 40 efectius que comencen el dia de Sant Jordi. I també són galardonats amb la medalla de Sant Jordi per el fet de la Riuada del Vallès del 1962. El 1975 mor Franco i el 22 d'abril és proclamat el Dia de les Esquadres i la seva primera celebració es fa el 1976. Amb la Constitució espanyola de 1978 s'estableix el model pluralista de policia amb 3 nivells. Una policia de l'administració central de l'Estat, una policia de les comunitats autònomes i una policia local, que els primers ajuntaments democràtics s'inicien el 1979. Amb la Generalitat i l'Estatut s'extendeix el cos de Mossos d'Esquadra des de la Diputació de Barcelona a la Generalitat, el 1982, i es fa la primera convocatòria de 280 places. El 1983, el Parlament aprova la creació de la llei de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, que en aquell moment ja comptava amb 364 efectius. El 1985 s'inaugura l'Escola de Policia de Catalunya, que actualment és l'ISPC, i es fa la segona promoció de Mossos, on és la primera per les dones.
Al novembre de 1994 s'inicia el desplegament en tot el territori, primer a Osona, després al Ripollès, després a la Selva, etc. Entre 1997 i 1998, la Generalitat obté les competències exclusives en trànsit i circulació de vehicles a motor. S'inicia en el 98 a Figueres, en el 99 a Lleida i finalment en el 2000 a tota Catalunya. En el 2004 hi tenim els primers agents patrullant per Barcelona, sota el nom de Dispositiu Turisme. Al novembre de 2008 hi tenim la culminació del desplegament a Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona. Per últim, direm que a l'octubre de 2009 entra en funcionament el complex central a Sabadell.